Ara no arribarà la policia, però sort no quedem abans. Passa per aquí al costat. És que sóc el Fiat, no puc passar. Qui és? És que vaig al meu fill. Ja t'ho faig. Ja he tingut una rebentat d'orella i me n'haig a Sant Joan de Déu. Quin cotxe és? Pots apartar-te, que passa? Pots apartar, que passa un d'urgències? Pots apartar, que passa un d'urgències? Bueno, aquí un poquito. Passa cap aquí. Pots apartar una mica, que passa un d'urgències? Cap allà? O passa. Passa. És un de blanc que ve darrere. Espera. És un que va... És un que va d'urgències. Passa i calla. Estoy parado ahí. Passa i calla perquè no et deixarem passar. Passa i calla. Passa i calla. Hi ha una noia que va d'urgències. Passa. És aquest, el d'urgències. És aquest. Que no diu esa, ¿por qué? Vale, a ver.